I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. Somewhere along the lines, we stopped seeing eye to eye. You were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going, but I know I won't be home, and you'll be on your own. Who's gonna walk you through the dark side of the morning? Soc una alumna d'un cicle d'atenció a persones en situació de dependència i el que destacaria del meu cicle és que tenim una atenció molt personalitzada, tots els professors estan molt per cada alumne i jo vaig començar nova i tota la meva classe era nova, ningú coneixia ningú i realment tant l'escola com els professors ens han fet sentir molt acollits, tots pensem que és com una petita família i destacaria que fem grups partits i penso que la manera d'aprendre l'aprofites molt més, tens més temps per fer més preguntes. We stopped seeing eye to eye. You were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going, but I know I won't be home, and you'll be on your own. Who's gonna walk you through the dark side of the morning? Who's gonna rock you when the sun won't let you sleep? Who's waking up? Hola, bona tarda. Jo soc la Cristina Ávila, professora del cicle de persones en situació de dependència. Us volia explicar la importància que en aquest cicle tenen les activitats complementàries. Són importants perquè en aquest cicle es treballa i es tracta amb diversos col·lectius molt diferents entre ells i que val la pena que els alumnes coneguin. I per tant intentem des del centre potenciar al màxim les visites, xerrades, implementació d'activitats en diferents centres, entitats i associacions amb les quals col·laborem. D'aquesta manera, els alumnes tenen una visió molt més propera i més vivenciada del que representa treballar amb els diferents col·lectius. Aquestes activitats són preparades primer a l'escola amb els professors dels diferents mòduls, després són executades i després són valorades i això enriqueix el seu procés d'aprenentatge. Hem vist que realment representen un valor afegit als aprenentatges de l'escola i per tant intentem millorar-los i enriquir-los any rere any. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance. Bon dia, nosaltres som dues alumnes de Farmàcia per a Farmàcia 2 i us venim a explicar una mica la relació amb els professors que tenim. Llavors, a primer tenim dues tutores i a segon tenim una perquè ja ens coneixem molt bé entre nosaltres. Les tutories estan orientades a que ens coneixem, som tots un equip i la relació amb els professors és tot molt personal i si tens qualsevol problema mai estàs sol. I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on.
things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, so just dance, dance, dance. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move where you already know. Bona tarda, soc la Cristina Bartolomé i soc farmacèutica docent aquí en el Centre López Vicuña. Amb anterioritat, la major part dels meus anys laborals els he dedicat a la farmàcia comunitària, però també tinc certa experiència tant a la farmàcia hospitalària com a la indústria farmacèutica. Què podem oferir? Doncs el fet que tant jo com els meus companys tinguem formacions que realment corresponen amb els continguts que s'imparteixen en el cicle, això fa que els alumnes assoleixin uns continguts que realment són adequats i específics per la realitat que es trobaran quan iniciïn les seves pràctiques de cicle o fins i tot quan s'incorporin en el món laboral. D'altra banda, una altra cosa també a valorar és el fet de l'opció de poder realitzar els estudis en la modalitat dual, la qual cosa implica que aquests alumnes realitzen moltes més hores de pràctiques, per tant adquireixen molta més experiència en el sector i assoleixen uns continguts de manera pràctica que sempre són molt més profitosos alhora que ells també adquireixen seguretat i d'altres competències com poden ser la relació amb les persones, empatia, assertivitat, etc. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet.